Però no hi ha una política activa de la Generalitat de dir, escolta, et dono la targeta sanitària, però que et dono la targeta sanitària, a costat tens aquí aquest dia que tens el primer dia de curs de català. Si el país aconsegueix que hi hagi aquesta abstenció i, per tant, que guanyin els unionistes, això no n'és prou. No és prou. Vull dir, molt bé, i ara què? Ser independentista, bé, però sobretot el que és necessari és estar disposat a fer la independència. El que estem veient és que l'Agenda 2030 és una ideologia. És una ideologia. Tots tindrien un motiu pel qual queixar-se de com està plantejada l'Agenda 2030. Ningú diu res. Tu això no ho trobes normal? A Anglaterra, un senyor de 61 anys està a presó perquè li va dir amunt fuck Allah a la presó. A Irlanda, un professor està a presó perquè no ha volgut ensenyar la teoria de gènere. Això ho sap algú? No. És veritat? Tampoc se sap. No, periodistes, doncs per a què us necessitem? Bona tarda, benvinguts en aquest nou programa d'aquest canal de YouTube, que vol ser l'espai dels catalans lliures que pensen, que diuen el que creuen, potser aquelles opinions que no estem acostumats a escoltar a altres mitjans més convencionals. Avui m'acompanya l'Anna Arquer. Benvinguda, Anna. Moltes gràcies. Estic molt content que siguis aquí. L'Anna Arquer i jo ens coneixem de fa uns anys ja. L'Anna és una consultora, és experta en comunicació i activista de l'independentisme des de fa una colla d'anys. Has estat la fundadora i portaveu de l'ISEC, que és aquesta organització internacional, ja ens ho explicaràs tu, però vull dir que defenseu el dret a l'autodeterminació dels pobles a Europa, que heu fet molta pressió durant l'època pre-consultes, pre-referèndum. També vas estar, diguéssim, a l'embrió del que és tota l'autodeterminació catalana el 2009-2011 a la coordinadora de consultes populars, oi? Sí, i tant. I l'Anna també és part de la Junta de la Universitat Catalana d'Estiu, de l'equip rector, d'acord, i de la Junta del Mantinga el Català, de la coordinadora. De la coordinadora, d'acord. Llavors que tinc una mica de versió a les juntes. Cada organisme té la seva manera d'organitzar-se, no? S'entén perfectament. Però això del Mantinc el Català, felicitats per la iniciativa, tota la gent que esteu al darrere, perquè realment calia aquest canvi, aquest canvi de xip, aquest canvi d'actitud amb el tema de la llengua, oi? Totalment, exactament. Bé, primer dir moltes gràcies, Víctor, és un plaer, estic encantada de poder estar aquí xerrant amb tu, i totalment d'acord. Mantinc el català és precisament un missatge positiu, que és que, evidentment, que hem de poder i mantenim, podem viure el dia a dia mantenint el català a Catalunya, que no ens diguin el contrari, perquè, evidentment, hi ha un 95% de la població de la societat catalana que entén el català, que les administracions públiques no et pot ningú demanar que parlis espanyol, que parlis castellà, t'han de poder atendre en català, i hi ha un marc de política lingüística en el cas dels comerços, que és el mateix. Per tant, sempre podem parlar en català a Catalunya. I aquest missatge penso que és molt important, perquè si no és allò de que, clar, no sé si tots hem vist que després del fracàs institucional de la independència ens venen de cop amb aquesta notícia per totes bandes de que ara resulta que el català està a punt de desaparèixer, quasi que venien a dir, no? I és veritat que és un drama el com s'ha gestionat el model educatiu, lingüístic, amb el tema de la immersió, en què tots estaven ben tranquils, i fins i tot dèiem allò, no? Se'ns aplaudeixen a Europa, no? Amb el tema de la immersió lingüística, i després veiem que a molts punts de Catalunya, molts, massa, és inexistent. Fins i tot, vull dir, i això és cert, i això, per tant, s'ha de també poder preguntar als responsables de govern què ha passat i com és que s'ha deixat que això arribi a aquest punt, no? I això no és del govern actual ni de fa 2 o 3 anys, això són dècades de deixadesa, no? I durant el procés, evidentment, ja passava, però no parlàvem d'una altra cosa. Per tant, aquí hi ha una responsabilitat que encara no he sentit a ningú que pregunti o que demani des de la nostra premsa, els nostres jornalistes, bueno, escolta'm, i tu què ha passat, no? Però és evident que encara que això sigui així i que hi ha molta gent nouvinguda i que venen
també, curiosament, no hi ha ningú que els expliqui o que no es faci prou l'esforç per explicar, escolta'm, si vas a Catalunya és un país i aquí es parla català, evidentment com a llengua també oficial hi ha l'espanyol, perquè estem dins de l'Estat, malauradament, però l'idioma propi és el català. La gent arriba i molta gent no ho sap, que també és veritat que, home, et podries informar una mica tu mateix, que això també és curiós. Però no hi ha una política activa de la Generalitat de dir, escolta, et dono la targeta sanitària, però que et dono la targeta sanitària, a costat tens aquí aquest dia que tens el primer dia de curs de català. Per exemple. Uau, govern. Exacte. Però tot i això, tot i saber això, també, i d'aquest drama, que de sobte aquesta angoixa, que no només no som independents, sinó que, a més, ara ens expliquen això, calia doncs un col·lectiu que a part és autoorganitzat, que som nosaltres mateixos, la gent, com sempre, que s'autoorganitza, gent de casa seva, sense cap experiència política ni res, que diuen, bueno, assumeixo, no? Assumeixo aquest repte, tal com deia la Carme Junyent, què s'ha de fer? Doncs mantingues el català, no? I aquest missatge que l'assumim tots, no? Però el que és curiós, i també ens hauríem de... No sempre començo les conferències que fem amb aquesta pregunta, no? Per què era necessari? Per què és necessari que ara una altra vegada, com tantes vegades ha passat, siguin els ciutadans, amb la seva feina, els seus maldecaps, el seu dia a dia, que s'hagin de plantejar, escolta'm, em veig amb la necessitat de fer quelcom, no? Quan tenim governs independentistes durant anys i panys, tenim unes grans organitzacions per la llengua, petites, mitjanes, que dius, home, doncs ja n'hauria prou, no?, perquè tothom fos conscient d'aquesta responsabilitat, a part de gaudi que tenim, d'estar sempre emprant la nostra llengua. Doncs precisament el fet que hi hagi gent que des de casa seva notin aquesta necessitat de fer-ho és simptomàtic. Perquè també, d'alguna manera, va, diguéssim, en contra de tota una cultura que s'ha transmès, no?, de generació en generació per motius històrics, polítics, però que ha arribat fins... És sorprenent, no?, que hagi arribat fins ben bé després de 10 anys, 15 anys de procés d'independència i que encara hi hagi gent que els escoltes parlar entre ells en català i que quan s'adrecen a algú que visiblement ve de Sud-amèrica, per dir un exemple, s'adrecen en català, en castellà, quan jo m'acaben de servir en català la mateixa persona, no? I com pot ser, no?, que inclús la gent jove encara hi hagi aquesta cosa cultural que s'hagi de canviar, no? De l'educació, quan en realitat el que és ben educat és perquè no estàs fent cap prejudici ni a priori estàs pensant que l'altra persona és ignorant de la teva llengua, li parlis en català. De fet, es trobo bastant mal educat perquè et pensis que no en sap, doncs ja el tractis i li parlis en espanyol castellà, no? És veritat que hi ha una generació que jo penso que no podem culpar gaire perquè ja prou pena van tenir, han passat tot un franquisme, tota una repressió i que ara, doncs, clar, mentalment són gent gran i els hi costa allò que els hi van inculcar per educació, fins i tot en el nostre nacionalisme, perquè hi veiem el president que canviava quan calia quan calia, segons ella, a l'espanyol, no? Per tant, és tota una generació que no podem culpar. Però la qüestió és que estem aquí, que nosaltres som una altra generació, que tenim molt clar quins són els nostres drets lingüístics i que, per tant, ha d'haver un missatge en positiu, que és que sí que podem. Però fixa't tu com és curiosa cosa, que tota la premsa està tot el dia parlant de la negativitat, dels conflictes, dels problemes de la llengua catalana, però després, quan hi ha col·lectius que fan coses en positiu, o col·lectiu, perquè nosaltres sí que som molt en positiu, i per exemple, fem una app per ajudar la gent, que es pugui descarregar el mòbil, ningú ho publica. Es lamenten que tot és negatiu, l'angoixa, etc. I quan hi ha coses positives, no les publiquen. Els titulars sempre són agressió no sé què, no la tenen en no sé on... Exacte, però llavors tens uns altres vídeos que es fan virals d'alguna cretina que diu que no li fa falta aprendre català estant a Catalunya, o sigui, una persona que està totalment desubicada i que, malauradament, ho deu estar molt convençuda, però aquesta persona no té el regal de Catalunya, perquè viurà a Catalunya materialment, però no sabrà mai què és viure a Catalunya. No entendrà on viu, si no parla la nostra llengua, no? Doncs aquests són els que més publiquen i són de les que més notifiquen. Però això forma part d'aquest relat que, diguéssim, post-referèndum hi ha el no som prous?
no? És el derrotisme oficial, no? Escolta, entreguem les armes nosaltres, per tant tothom ha de fer el mateix fins a l'última, no? I ara hem passat en aquesta de no és que no siguem prous, és que ja no som pràcticament, no? És que això és el que s'ha de poder... I és evident que això no és així. Ostres, el no som prous, jo recordo en les consultes populars sobre si calia fer el referèndum, no som prous, no tenim prou múscul, i després s'ha demostrat. Però perquè continuen, o sigui, les mitjans de comunicació continuen estant dins d'aquest magma de que són els mateixos partits, perquè ara governen els socialistes, però diguéssim que molta diferència tampoc ha fet amb el que es publica o no en els mitjans de comunicació. Continua haver un processisme tàcit, no? I fins que això no ho aconseguim revertir amb moltes més iniciatives com les de Mantinc, nosaltres amb el tema de la llengua, però que en positiu i evidentment sempre deixant clar que evidentment que som prous, evidentment que som prous i que sabem quins són els nostres drets i per tant endavant. Anna, què et sembla el fet de que l'independentisme de boca dels partits del procés hagi perdut a les institucions de l'autogovern, no? de la Generalitat? Creus que això és una oportunitat en certa manera per aclarir les coses, ja que som una colònia, doncs que quedi clar? O això pot fer que s'avanci més en aquesta, jo li deia, valencianització, que al final vol dir regionalització, que és l'objectiu del president Illa, no? En aquell moment. A veure, jo penso que sempre que aspires i que promous una estratègia, una estratègia no, que promous una idea, en aquest cas hi havia gent que promovien legítimament el no votar res que digués independència, perquè bàsicament els qui han estat fent ser els independentistes doncs, no han acabat fent la independència, tot i que el poble ha guanyat la independència. Per tant, han obeït a l'Estat i la repressió, o l'amenaça de repressió, i no han obeït el mandat popular i del vot, doncs havia d'haver-hi un càstig que sembla que no arribava de cap manera. Per tant, és una idea que podia entendre's fàcilment, però la qüestió és que després hi ha d'haver una estratègia. És a dir, és molt racional, té molta lògica dir no volem continuar alimentant l'estat de l'autonomia catalana i no volem ser més els masovers. Per tant, intentem derrocar aquests de la farsa, el que es deia Vichy, etc. Però si no vols formar part de l'autonomia, no és només l'autonomia electoral, també hi ha l'autonomia d'impostos, també hi ha l'autonomia de les lleis, hi ha molta autonomia. Per tant, és difícil dir no votem però sí paguem impostos. No? Hi ha alguna cosa aquí que al meu entendre lògic grinyola. I més si després aconsegueixes, no pot ser directament els qui ho defensaven, perquè evidentment hi havia moltíssima gent que bàsicament no volia votar perquè estava fins als nassos i no tenen Twitter. Vull dir. Però si el país aconsegueix que hi hagi aquesta abstenció i per tant que guanyin els unionistes, això no és prou. No és prou. Vull dir, molt bé, i ara què? Has de tenir una estratègia per responsabilitat. Has de dir, doncs hem aconseguit això, doncs ara cal fer això, perquè si no tampoc no sabem què està passant de pitjor, què està passant d'igual, volem demostrar que és el mateix, que no importa si ens governa la sociovergència o Esquerra amb els socialistes, perquè tot és el mateix magma, doncs demostrem-ho. Però si no o no, volem veure que això realment... Perquè una de les coses que es deia és que així reaccionaran. A mi, o que la decadència a la que ens han conduït els unionistes, d'alguna manera que se la mengin ells, no? També? Sí, però clar, els unionistes tontos no són. Llavors, clar, què fan? Per exemple, saben perfectament que després de que no som independentistes, la segona cosa que ens fa més mal és el tema de la llengua. Qui ens anuncia i que està tot el dia remenant amb el que hem parlat abans són precisament els independentistes. El que fa el govern socialista és mantenir els independentistes al càrrec de la llengua. Per tant, aquí ja tens com un dic
de contenció per una suposada revolució, una suposada reacció que tothom esperava que, home, guanyant els dolents, doncs la gent veurà que no sé què, els partits, que esperem dels partits? Els partits es quedaran sense diners i llavors es plantaran. No podem esperar això d'uns partits que en el seu moment, quan va haver-hi el 155, que era el moment de dir, no, perdona, a eleccions no anem, aquí s'ha guanyat la independència, etc. Quan no són capaços i accepten el 155, el ninguneig de la nostra victòria en el referèndum i acceptar unes eleccions, que era el moment en què s'havia de demanar l'abstenció, doncs dubto molt que ara, amb menys poder, siguin capaços de dir, escolteu, catalans, per aquí no podem passar, ja n'hi ha prou, fem un bloc, anem a veure què podem fer, tal, per tornar a guanyar i fer la independència. Però no ho fan així. Al contrari, no? Sembla com Totalment. si aprofiten aquest moment, no per entendre hem fracassat, però hem de seguir lluitant per aquest objectiu, perquè per això es van posar en política alguns suposadament, sinó que em tornem a la vella convergència de la manera més clara, no? Per tant, preparant aquesta neautonomia en què a més, veiem com això que deies tu, no? Que els socialistes volen fer aquest joc de nosaltres també podem jugar al pujolisme de donar una mica de peixet a tothom, no? Per aquesta agenda del retrobament tranquil, mentre, evidentment, van fent propaganda del seu espanyolisme i del seu monarquisme, diguéssim, borbònic més evident, no? Per tant, ha d'haver una mica més de profunditat. Quan tu decideixes voler que guanyi una idea, hi ha d'haver un després. Que a vegades és veritat que no cal tenir-ho tot apuntat, ni tot, però sí tenir un marc, uns pilars d'acció, i després ja es veurà com s'acaben concretant, i això no ho tenim. Per tant, els que esperaven una reacció, o bé dels partits, la veritat és esperar molt. Pensem que és gent que des del primer moment van demanar que paraven la independència per obrir un diàleg. Després, quan l'altre partit va aconseguir el diàleg, llavors ja no volien el diàleg i van acusar els altres, i això ha estat un constant. Mentrestant pactaven la Diputació de Barcelona, els altres pactaven les comarques, el que sigui. Per tant, això ha de demanar massa. Jo no sé com se podia esperar que reaccionarien d'aquesta manera, i esperar que la gent, que prou de feina té, com sempre, amb la vida del dia a dia, els nens, la feina, el sogre a l'hospital, vull dir, lo del dia a dia, esperar que també era esperar massa si tu no tens una estratègia, i aquí és on hem d'anar a parar tots una mica. Com veus l'aparició de nous partits, el més clar i també el que per primera vegada, no, però perquè Solidaritat, i tu em vas viure-ho en primera persona, va entrar el 2010, no? Trencant una mica amb el discurs independentista, trencant amb el que era el discurs de l'autonomisme, per molt que Convergència i Unió s'hagués posicionat més o menys a favor d'un referèndum. Ara tenim Aliança Catalana, que ha entrat al Parlament, fent un discurs molt clar pel que fa a l'independentisme, però tampoc no explicat, ni tampoc no, diguéssim, com si fos aquí aquest clic, però tot l'esforç i tot el comunicativament està centrat en combatre aquest excés d'immigració, segons ells. Com veus tu aquesta aparició en el programa polític? Bé, la veritat és que és obvi que si el procés no ens porta enlloc, ens porta en un cul-de-sac, és necessari altres formacions polítiques. És difícil pensar, per molt que no ens agradi i per molt que sapiguem que aquest Parlament que tenim és un Parlament dins d'un estat de les autonomies, hem de recordar que la nostra història ve de lluny, la Generalitat, el Parlament, tenim un fil molt antic, i per tant sempre les institucions no són les culpables, sinó les dones i els homes qui les gestionen. Per tant, això que diem, no, aquest Parlament és inútil, el Parlament està allà, és un edifici de totxos. Vull dir, depèn de tots nosaltres decidir el valor que li volem donar. Evidentment, fins ara ens hem quedat molt curts, i en això, doncs, alguna cosa estem fent molt malament, perquè després de generacions, alguna lliçó no estem aprenent de totes les que ja hauríem de saber. Però el Parlament està allà, el govern de la Generalitat, i no hem de menystenir-los, perquè és una eina ben utilitzada per a explicar i justificar a nivell internacional qui som i per què hem arribat fins aquí. Per tant,
això de per tirar la pilota endavant, anar arrasant-ho tot, i tot fatal i tot cremant-ho, no ho trobo intel·ligent. Trobo que hem d'utilitzar les eines que tenim i donar-nos en compte que moltes vegades el problema no és que l'eina no estigui afilada, sinó qui l'està sostenint. Per tant, jo crec que sí que hi ha d'haver nous partits per entrar i fer el que cal fer, des de fora i des de dins. Aliança Catalana, el Front Nacional de Catalunya, després Aliança, primàries... Primàries amb Jordi Ropera, que es converteix a l'hora, també. Llavors, Aliança Catalana és un partit democràtic que té uns votants i, per tant, ara té representació institucional, no només a la batllia, no només a l'alcaldia, sinó també al Parlament de Catalunya. M'ha sorprès alguns de la gent, diguéssim, de la cultura o de la política més de l'esquerra independentista que s'hagin donat a fer com aquest escarni amb tints tan violents, perquè... Que no els fan davant de Ciutadans o davant espanyols tenim a Catalunya des de fa molt temps. Per això. I no he vist mai aquesta campanya tan decidida. Per tant, entenc que això entra dintre del joc de les gesticulacions i em sap molt de greu perquè sembla que sigui com un processisme radical, no? Però en realitat, a part és que és des de l'esquerra independentista que es formula o es comença a socialitzar lo del règim del 78, no? Per tant, el règim del 78 estem dient que és un règim hereu del franquisme, que això fins i tot dins del procés Junts per Catalunya ho va comprar i també ho deien de manera traient pit. Són els hereus del franquisme, o sigui, són encara la continuació d'aquest franquisme. Doncs els tens tots allà. Has d'esperar que surti un grup català, els tens tot allà. De fet, va haver una cosa que a mi em va sorprendre. És veritat que durant el procés, o al principi del procés, a mi va ser 2 cops que em van venir a veure una gent que ni intento saber qui eren, perquè a nivell europeu per parlar-me de si hi havia extrema dreta a Catalunya, que si es podria algun partit, i jo deia, home, no, l'extrema dreta és l'Estat. És l'Estat. A Catalunya, doncs... I, llavors, Aliança Catalunya. Però el que vull dir és que jo recordo que amb tot el tema del procés va haver aquell episodi on justament des de l'esquerra es van negar a contestar les preguntes de Vox, alguna cosa així. I això a mi em va sorprendre, perquè precisament alegant que són fatxes o extrema dreta, etc., és com dir que tot l'anterior no ho és. O sigui que el PP i el PSOE de la Calviva no ho són ja. A partir d'ara només ho és Vox. A partir d'ara als altres sí que els contestem les preguntes. Va ser una cosa molt fina, però que a mi em va sobtar. Perquè no vols contestar als de Vox, però que recordo que no sé quanta d'aquesta gent per edat té les responsabilitats que sí han tingut tota la gent del PSOE i del PP. I amb ells sí que els contestes quan hem estat dient que són ells els franquistes. Normalitzes el franquisme inherent al PP i al PSOE, i ara fas que l'independentisme català el tingui relocalitzat tot i focalitzat només en Vox, no? Per tant, aquí jo sempre hi trobo molta gesticulació. Amb el tema de la immigració, a veure, aquí ja has d'entrar amb ideologia. Jo aniré per una visió més global. Jo penso que Catalunya és prou forta per a que tenint una cultura, oferint a qui arriba una cultura centrada, centre de gravetat, Catalunya, i fent tot el que caldria fer per Catalunya, tothom qui arribés es veuria atret cap a aquest pilar cultural i entendria, voldria, aspiraria a poder formar-hi part. Però això depèn de les xifres, no? De les xifres vols dir d'inversió? No, de les xifres de persones nouvingudes. Però el plantejament inicial, o sigui, com a visió, és aquesta. I com més prim sigui aquest pilar, perquè els governs no fan el que toca,
i els actors socials, que a vegades tampoc arriben al que s'hauria d'estar fent, que és per posar-se les mans al cap moltes vegades, perquè mira que hi ha coses que tampoc costen tants milions i que serien necessàries, però tant se val. La qüestió és que com més prim sigui aquest pilar, més ample de marges hi ha perquè la gent que arribi no hi hagi un pol magnètic, no s'atregui cap a la cultura central catalana i es puguin quedar als marges vivint sense necessitat de poder formar part, no, d'aquesta cultura. Per tant, jo primer focalitzaria en aquesta tasca nacional catalana. Després és veritat, evidentment, si a l'estat espanyol de sobte importes o fas que vinguin 50 milions de xinesos, per dir no respecte als xinesos, però... En els últims anys hi ha hagut pràcticament una Manresa nova cada any. Si agafem les xifres de Manresa o d'una ciutat similar... Però el que vull dir que no és una qüestió només de Catalunya, que si això es fes a Espanya, a l'estat espanyol, estarien parlant xinès els espanyols? No, no ho crec. No ho crec. L'espanyol li diria, perdona, encara que fossin 4... que no és per aquesta nacionalitat, agafar la Índia, agafar qualsevol que tinguin molts milions de persones i els portin a Espanya. És una qüestió d'actitud. I nosaltres, a vegades, doncs bé, al ser una nació ocupada, tenim un bonisme a vegades exacerbat, no? Llavors, evidentment, que el número d'immigrants impactarà més o menys. Què s'està fent? Perquè quan arriben aquí, des de Mantinc en Català, som conscients de que hi ha associacions o ONGs, com es digui, que quan arriben els ensenyen espanyol i no els ensenyen el català, i alguna de les justificacions és perquè després potser se'n van cap a Madrid. A mi que m'expliques? Ara nosaltres som una acadèmia de llengua per a l'estat espanyol. Qui és el responsable d'això? Què està passant? Qui és qui ens ho dirà? Perquè és que la gent no té temps. Vull dir, per tant, són totes aquestes coses que sempre a Catalunya... Els propis ajuntaments, que contracten a persones per fer les tasques que sigui i no hi ha mai l'exigència del català perquè es pugui considerar que és una tasca que no el necessita, el que sigui, però clar, això no fa la tasca d'incentiu que una administració pública hauria de fer, no? Sovint perquè estan governats per partits que no tenen aquest interès. Exacte. Per tant, si anàvem a la independència de cap, com se'ns deia que anàvem, quin era el problema d'anar a tope amb aquest tema de la llengua, i més ells que sabien el que estava passant amb la immersió. Per tant, és lamentable. És molt lamentable. Però també diré una cosa, és molt lamentable i és normal que molta gent se senti emprenyada, però a vegades fins i tot com amb un sentiment depressiu, no? Perquè se senten enganyats, se senten que ha passat amb aquesta gent amb la qual confiaven, no? I per això mateix, una cosa és el nivell polític que tenim, que evidentment deixa molt que desitjar, però una altra cosa és també que ens plantegem nosaltres com a societat com pot ser que ens hagi passat tot això, que aquest grup de gent ho hagi permès, i encara sembli doncs, que puguin anar fent els discursos que fan com si aquí no hagués passat res. Això també és una cosa que ens hem de valorar, quin és el nivell de... Ostres, és que som catalans. És que a mi em subleva, vull dir, Barcelona, la Rosa de Foc, però què estem fent? Vull dir, no hi ha debats a Catalunya. Els actors socials, ja siguin culturals, sindicals, jornalistes, de moviments associatius, ateneus, ningú està demanant debats sobre qüestions essencials, transcendents a nivell global, a nivell internacional, que potser després, si vols, toquem el tema internacional. Per tant... Hi ha un cansament de l'activisme, potser, no? Allò que... els materials han quedat una mica exhausts després de tants anys d'activisme, encara que fos un activisme en certa manera seguidista del que... Això ho hem parlat alguna vegada, de les organitzacions de la societat civil teòricament plural i teòricament independent. I després d'aquest cansament, ara comencen a aparèixer de nínxol petites iniciatives que estan tenint, que no tenen l'impacte, perquè evidentment no tenen TV3 que les exposi, però que sí que estan sortint des de cada petit sector i que tornen a connectar amb aquesta voluntat de transformar el país, encara que sigui posant allò a petita escala. Això és el que d'alguna manera s'hauria de poder avivar aquest foc. Absolutament, és allò que dèiem, de l'enterrador, no ens poden acabar enterrant, i aquesta és la gran cosa que veus,
surt, que no ho podem evitar, que la terra sempre és ferma i sempre té aquests foradets per on acabem sortint, hi ha noves iniciatives, però sí que és veritat que a veure, el cansament. Jo penso que el cansament és precisament perquè hi ha molta gent que el que ha fet és tasca, que el que ha fet... I aquí hi ha una cosa que em sap greu, però jo suposo que des d'ara molta gent és conscient de que durant el procés es va parlar molt d'activisme, però que en realitat tota la gentada, la bona gent, amb totes aquelles hores, tota aquella vida dedicada cada tarda, cada cap de setmana, al procés per la independència, en realitat no els van formar com a activistes. Eren peces que s'utilitzaven. És veritat que alguns dels objectius eren ben ferms i van fer prou goig, com són les grans manifestacions, però tot això són bombes tirades al mig del mar si no s'utilitzen com cal. No? Per tant, tota aquesta gent, què ha passat? Que si fossin realment activistes, allò... Quan estàvem tothom al carrer pel 1 d'octubre, el dia que fos, i que el lideratge de l'assemblea d'Òmnium, del que fos, va demanar marxar a casa, no haguessin marxat. Però vam passar d'unes consultes populars, que allò sí que era insolència pura, era llibertarisme, aquí tenim 4 protocols comuns per tothom, si ho necessiteu aquí estem, ens truquem, us ajudem, però escolta, cadascú al seu poble ja sap el que ha de fer, i endavant, i tira milles, i quan rebèiem alguna amenaça de l'advocada de l'Estat dient que no podíem evitar el que fèiem, no anàvem allà plorant, dient, ens ataquen, no sé què, agafàvem, callàvem i continuàvem, perquè tant se val, sabem els nostres drets, sabem el que estem fent, endavant, i això sí que era una insolència total. Per això, després, l'ANC el que ve a fer, encara que, evidentment, no és culpa ni responsabilitat dels milers i milers de fantàstics voluntaris, però sí que és evident que durant les consultes els partits no tenien cap connivència amb nosaltres. És més, recordo les bronques del principi en qual jo personalment a la seu d'Òmnium els vaig dir que de representació de partits cap, que si volien fer-ho, que anessin al Parlament el dia següent i que aprovessin la iniciativa legislativa popular per poder tenir el debat i la llei del referèndum, estem parlant del 2009. Per tant, però amb l'ANC llavors sí que es fa el marc en què necessitem aquesta unitat, encara que el 2010 ja està publicada l'enquesta que diu que són majoria els independentistes, i en segon lloc no estan els del no, estan els del no ho sé, els del no estaven al 16%. Era el moment, que per això jo amb aquestes primeres converses, amb aquests companys o aquesta gent els deia, però és que no entenc el per què necessitem fer-ho, si ja som majoria. Anem tots ara els polítics i els diem fem un referèndum, que la legalitat internacional és aquesta, fem-lo. No, hem de ser més, però com hem de ser més? Però que mira on estan els del no, que la gran majoria de gent potser no són independentistes, però estàvem en un moment en què no tampoc els importava si hi havia la independència. Pues es va aturar, amb el nom de la unitat i de ser més. I llavors, evidentment, com que es feien coses fantàstiques, tothom estava molt content. Però... Com ha de ser el nou activisme, doncs? El nou activisme... ha de tenir... és que és molt difícil. Jo penso que potser, més que fer-nos preguntes teòriques de com hauria de ser l'activisme, potser el que hauríem de fer és el que tu estaves parlant. Totes les iniciatives que neixen, veure, a tu t'està bé aquesta, anar alimentant-les, anar donant suport, anar pensant què més podem fer, perquè, tant sí com no, tornarà a sortir aquell que... El que sí que és important... Que és tornar a la vida col·lectiva, una mica. A tornar a la vida col·lectiva, que evidentment ja s'han ocupat de que ens faci por, perquè primer que si no t'enamoris que pot ser un poli. Després que vigila amb el veí, que també ho pot ser. Després que dintre estan tots infiltrats. Ens han separat a tots per poder-nos trossejar. La por. Sí. La por. La por, el dir-nos que no som prous, que la gent ja tregui l'estelada, resignats, que és allò de... Doncs, a veure, aprenguem primer... Això és la victòria més civilina. Això no ens ho podem permetre, perquè així sí que ens guanyen, perquè no ens tenen guanyats, però així sí que saben que ens guanyaran, perquè això és anar contra natura catalana. Abans de l'ANC, que en aquest sentit va ser un forat negre,
perquè no hi havia iniciativa que pogués sobreviure sense el beneplàcit de l'ANC, abans, amb les consultes populars, fèiem el contrari. Venga, iniciatives, tu vols fer això, doncs vine a fer un acte, tu vols fer això, vine a fer un acte. I érem plurals, i érem moltíssims, perquè això és el tarannà català. I si a algú li molesta, perquè ho ha de tenir tot cartesianament, ben posadet i tal, i centradet i tal, doncs ho sento, fill, no anirà bé. Hem d'entendre com som per saber què és el que pot tenir èxit. Per tant, hem de permetre la pluralitat i que hi hagi un munt de gent i després, entre tots, ja sortirà aquest lideratge col·lectiu i caminant. No vulguem fer... Escolta'm, si haguéssim hagut de fer un PowerPoint, amb què necessitem per fer les consultes populars, que han set el punt de la clau de volta, el punt d'inflexió de tot plegat, no s'hagués fet, perquè jo ho vaig estar comptant al final, per haver de jo no, perquè clar, els números eren enormes. I dius, això ho presentes al principi, ningú es veuria capaç de tirar-ho endavant. Per tant, no intentem tindre-ho tot controladet, que no és propi de nosaltres. És propi de nosaltres fer-ho bé, que això és una cosa molt catalana. Però, sobretot ara, el que hem de fer és fer-ho. I el que hem après del 1 d'octubre és que ser independentista, bé, però sobretot el que és necessari és estar disposat a fer la independència. A mi ja és que ja m'és igual, si estàs disposat, per motiu que sigui, si ets independentista, s'entén que ho faràs amb més carinyo i aguantaràs les 1000 tonteries que hi ha en aquest camí que moltes vegades ens creiem nosaltres mateixos, no? Però l'important és que estiguis disposat a fer la independència. Però és molt difícil, trobo, fer la independència quan tu tens tot un sistema polític que té tots els instruments per en el moment adequat fer descarriar les persones, no? Per interès crematístic, no? Perquè els ofereixin aquests sous que la privada no cobrarien, perquè generin divisions internes a través d'una cosa o de l'altra. És a dir, sense una política que d'alguna manera sigui íntegra, no? I que també la gent ho pugui veure com a íntegre, perquè un dels problemes segurament de l'abstenció és el càstig i és el no creure en l'independentisme perquè no hi ha credibilitat, no hi ha crèdit. Llavors, com es torna a recuperar aquest crèdit? No? I jo crec que la credibilitat es guanya en el dia a dia, però generant aquests equips de persones que tinguin aquesta voluntat d'actuar més ètica. Jo penso que, i no vull sempre, però és que és així, si ens fixem en la pantalla del procés i tots els filtres, no? Dels quals la gent veia i a través dels quals miraven, evidentment és molt difícil veure aquest positivisme, no? Perquè és cansament, però hi ha gent que no hem estat mai cansats, que hem continuat, no hem parat, no hem fet vacances, potser perquè com que ja ens esperàvem i ja avisàvem del que vindria i del que, tot i que fes molt mal, hi ha gent que amb el temps... No era fàcil criticar els partits abans del referèndum. No era fàcil. I per això suposo que hi ha gent que fins i tot es podien pensar que era una espanyolista, com ja, malauradament, pobres, gent que... Però perquè, clar, qui anava a dir això? T'atrevies a anar contracorrent del que... Totalment, o quan demanàvem que ara sí es fes el referèndum, jo recordo al Punt TV o a TV3, quan tothom, ja fos el Partal, el Sanchís, etc., em tractaven de, bueno, però és que ets l'única que ho demana al país. Bueno, doncs ja us ho trobareu. No sé, potser és que sóc de Lleida i tinc més clar com som els catalans, però ja vindrà aquest referèndum. Al final, mira, per carambola i pim-pam, perquè evidentment al no fer la famosa DUI dels 18 mesos, l'única cosa a la que es podien agafar per tirar la pilota endavant era el referèndum, amb això ja tots ho sabíem, però bé, s'havia de fer. Un dels motius és precisament perquè molta gent veiés que no anaven enlloc, no? Però, evidentment, on estàvem? Jo et volia preguntar, perquè ja diguéssim que el tema aquest està clar, jo crec. Vull que parlem una mica de les eleccions americanes, però abans, perquè són d'actualitat, però abans, per tancar la política catalana, el paper d'aquests partits, que ara tenen diguéssim, no? Amb les calculadores al Congrés dels Diputats espanyol tenen una força determinada per condicionar qui governa. Quin paper creus tu que haurien de tenir aquests partits? Perquè van fent promeses de que si el català a Europa, que si el control de la immigració, tot un seguit de coses, tenint aquesta clau, i sempre estàs no entre l'espasa i la paret, però sí entre el PSOE i la paret, no? Quin paper han de tenir aquests partits que ara tindran aquesta oportunitat? Jo és que penso que el paper dels partits catalans que es diuen ser independentistes a Madrid és sempre el mateix, bloquejar-ho
tot. No a tot. És l'única manera que et poden prendre en sèrio, perquè tu tens la clau, però què importa la clau si saben que no la faràs mai servir? És que... Bueno, donen les molles, no?, a canvi, una coseta aquí i una coseta allà. Sí, els partits. Clar, però bueno, per això la necessitat de que realment surtin noves formacions o els que estan a dins dels partits. Ara tenim el Congrés també d'Esquerra, tenim el col·lectiu 1 d'octubre, el Xavier Martínez, no ho sé, Junts ja, perquè tots els que ho han intentat se'ls han anat descartant, però no ho veig. Realment ha d'haver-hi noves iniciatives. A Espanya, a l'estat espanyol, a Espanya només com en català, home, si coneixes la nostra història, que a vegades és que ho dubto, per veure què va passar amb el 1 d'octubre, que la gent es sorprenella de que ens amenacessin amb violència, em diràs tu en quin punt ens hem de veure, d'inconsciència o de mala llet. Tu a Espanya hi vas a bloquejar-ho tot, i això és efectiu. Encara que ara, evidentment, diran no, perquè llavors, no, perdona, amb tot el que passem, amb tot el que patim, amb tot el que hem d'aguantar, és no a tot. I a més, fins i tot, si no volguessis fer un discurs, diguéssim, que semblés que no tens cap ganes d'aconseguir res, entre cometes, a curt termini o mitjà termini, sempre pots dir que mentre no estiguin 2, 3, 4 exercicis complint amb els pressupostos a Catalunya, no hi ha res que parlar. I amb això ja bloqueges la resta, no? Evidentment, com que això no passarà, doncs independència, i mentrestant, doncs no. O sigui, el que no pot ser és un estat que no ens reconeix el dret a l'autodeterminació, i per tant, perquè el dret a l'autodeterminació no és només el dret a l'autodeterminació, és el dret a la independència. Això ja ha sortit de tots els telediaris, de totes les converses, el tema del referèndum, totalment. Han aconseguit aparcar-lo per la pròpia dinàmica del dia a dia. Però tu fixa't-hi, han aconseguit això, però ara amb el català, que és el que ens tenen a tots centrats, perquè clar, alguna cosa... Català i immigració. Tant activisme que estan acostumats a alguna cosa han de fer, diuen, perquè és que si no... Llavors, vinga, la llengua, que és que evidentment hi ha una realitat a gestionar, però la llengua, doncs el mateix, com pot ser que no assumeixin el marc de mantenir el català? Només que tots els catalans se sap que poden mantenir el català. Per què no es fa el missatge de govern, el missatge dels partits, de les grans entitats, perquè siguin independentistes o no? Hi ha gent catalana que estima el català, que manté el català, encara que no sigui independentista. Però després hi ha 3 milions d'independentistes, que si els 3 milions d'independentistes mantinguessin sempre el català, aquestes enquestes que tan mal els hi fa, als ulls, al cor i a l'estómac, que no deixarien de ser com són, els percentatges serien diferents. Els 3 milions de catalans, per posar un segment, independentistes, manteniu sempre el català i les enquestes canviaran. És d'aquestes petites coses que depèn de nosaltres, del nostre lideratge individual en la nostra vida quotidiana lingüística. Per tant, si això es fes, els percentatges canviarien i canviaríem aquesta negativitat constant. Llavors, per què no es fa? És que sembla que no es vulgui. És que tornem a estar el mateix que ens passava amb l'autodeterminació. Per què no es va parlar d'autodeterminació fins que no va arribar ja les últimes setmanes del referèndum, que es deia abans de fer el referèndum, cosa, per què no es deia? Per què? Tu recordes que llavors tot era el dret a decidir? Sí. Doncs sempre ens trobem amb aquests perquès que no s'acaben d'entendre, quan és de sentit comú. A Catalunya mantenim el català. Per què? Què té de conflictiu aquest missatge, si és de sentit comú? Per què no l'abraonen com a propi? Doncs són aquestes preguntes curioses que ens toca fer sempre fins que finalment, a veure si també des dels moviments socials i l'activisme polític aprenem alguna lliçó que ens falta per l'excel·lent i aconseguim fer quelcom que per anar tots a una, entrar al Parlament, a les places on cadascú pugui posar l'accent que vulgui i fem la independència com s'han fet a tants altres llocs. Perquè a vegades penso que ens pensem aquí que, no sé, escolta, la independència pot ser molt pragmàtica, i aquí està també el tema internacional. Parlem-ne. Acabem de saber aquestes eleccions americanes, el resultat, que arrasa a Trump, segona vegada que entra a la Casa Blanca, canvia el context internacional. Tu com ho vius des de Catalunya?
com creus que això pot afectar Europa en quant a la seguretat, sobretot es parla, i després també a nivell també de discurs, no? Perquè al final és una guerra cultural el que ens marquen des dels Estats Units i que d'alguna manera tots llegim la realitat a través d'aquestes ulleres que a vegades no són nostres, no són pròpies. A veure, no puc estar més d'acord. De fet, el que ha passat als Estats Units, jo penso, així que pot semblar simplificat, però no, jo penso que realment ha estat com una mena de referèndum cultural. Jo penso que la victòria ha estat amazing, ha estat aplastant, ha guanyat en tot, Congrés, Senat, governadors, per vot. Una altra cosa que també, no sé per què hi ha tanta gent sorpresa, perdoneu, però les fonts americanes, tant catalanes com d'allà, ja fa molt temps i en les últimes setmanes tothom tenia bastant clar que això ja era així. Ja ho teníem clar, que guanyaria el Trump. La qüestió era per quan. Sí. I els resultats ho demostren una mica, perquè no pot ser una sorpresa que en 2 dies guanyi de carrer. Per tant, això ja se sabia, no sé on ve la sorpresa, suposo per justificar i tenir temps per gestionar les reaccions. No ho sé. La qüestió és que s'ha d'entendre la victòria de Trump, s'ha d'entendre el tarannà de la gent dels Estats Units, però també jo crec que va molt lligat a un globalisme i a la comprensió de l'agenda 2030. Trump ha guanyat per uns tants percentatges increïbles i no ha perdut, per tant, en molts llocs urbans, la qual cosa és el que, o Pensilvània, o estats en què ha estat una sorpresa. És curiós que la campanya, per exemple, la seva gran batalla, o sigui, el seu tema era la immigració i el de la Kamala Harris era el de l'avortament. I és curiós perquè el Trump és que ha guanyat en els dos. I això és el que ha fet també molt mal als demòcrates, perquè els demòcrates, tot i que tothom vol apuntar que, evidentment, la inflació i el tema econòmic, és veritat que els demòcrates, com deia en un canal internacional, deia, bueno, és que nosaltres hem tingut molt bones idees, però no hem sabut acompanyar el poble. Què vol dir? Teníem unes bones idees que ens ha sortit del nostre... No hi havia un clam ni una demanda d'una necessitat, sinó que nosaltres hem pensat teòricament que era una bona idea i no hem tingut temps per a poder o introduir, persuadir, manipular el necessari perquè la gent les accepti, no? I aquí tenim els grans temes, no? El de l'educació transgènere, el tema de l'ecologia agricultura, tot el que passa amb els grangers, el tema de... n'hi ha molts i varis. El tema de l'avortament no és tan nou, però és que des d'Europa, clar, nosaltres a vegades som una mica retòrics, no? Allà som més pragmàtics i més els fets. I els fets és que en el tema de l'avortament, que quan va arribar aquí una altra vegada la crítica al tema del periodisme i dels debats, perquè la gent no va estar informada del realment què és el que passa amb l'avortament als Estats Units. I es pensaven que bàsicament era un no a tot, en global, i en realitat als Estats Units és un tema que ja fa moltes dècades que es parla, perquè recordem que ja va dir la gran polèmica de l'avortament parcial, en què el Clinton va utilitzar el seu poder com a president per a vetar, sembla que van ser 3 o 4 vegades, a la quarta em sembla que ja no es va poder perquè era un altre president, però ell va vetar la prohibició de l'avortament parcial, que per qui no ho sàpiga, evidentment era criminal, que quan el nen surt, si encara està viu, perquè no l'has aconseguit assassinar abans, doncs bàsicament se li feia una punció, bueno, és que és molt lamentable, se li xuclava el cervell i llavors d'aquesta manera el nen naixia mort, però era parcial, perquè el que feies era una manipulació, l'estiraves, feies una manipulació per a que no sortís viu, perquè si sortia viu, als Estats Units, quan neixes, llavors ets persona, diguéssim, no et podien matar. Llavors et trobaven que en els avortaments hi havia nens que sobrevivien. Llavors què feien? No ho volem saber. Llavors van fer una llei per a que fos legal que quan el traus, llavors assegurar que no neix ningú ha considerat que el Trump fos una persona que estigués totalment a favor d'aquests graus tan criminals d'avortament. No, això són els demòcrates. O sigui, el que estic dient és que la bogeria sobre l'avortament, o sigui, el que es permetia als Estats Units, aquí a Europa hi ha gent que no s'ho pot ni imaginar.
Llavors, quan evidentment el Trump està en contra d'això, i jo, clar. com has d'estar a favor d'aquesta bestialitat, però això no no es arriba coneix, aquí, no arriba perquè no es vol que arribi, com tantes altres coses. Anna, abans perdona que talli, per poder acabar, perquè ja estem apropant-nos al final, has parlat de l'Agenda 2030 i no vull que marxem sense parlar d'això i de què implica. Ho dic perquè és veritat que la immigració és un fenomen que ha existit sempre, no? Els propis americans actuals són un fenomen, no? D'immigració, colonització i assassinament. És que ells no tenen cap problema amb la immigració als Estats Units. Perquè ja sí que d'alguna manera l'assimilen de veritat, no? Però estem veient com a Europa hi ha uns països que diuen no volem que vingui aquesta immigració perquè no s'està integrant de la manera que s'integrava abans, perquè volem mantenir la nació culturalment unida, no? I hi ha aquesta voluntat del globalisme, se'n pot dir, no?, d'intentar doncs, que aquesta immigració a tots els països acabi fent que estigui molt més difuminat aquest sentiment de nació i potser que sigui molt més fàcil de controlar, no? Perquè si ja no ets una nació de 10, 15, 20 milions, el que sigui, sinó que ets doncs, una amalgama de persones, tots iguals, de diferents colors, però tots iguals a tot arreu, ja no hi ha aquesta separació entre nacions, no? Com ho veus, això, i com ho vius? Sobre això, evidentment, de fet ja fa anys que vam fer un llibre que vam presentar en l'Ateneu de Venècia, en què bàsicament el que dèiem l'autodeterminació és la solució per això, per aquest globalisme unificador que ens vol a tots iguals i que evidentment és simplement el globalisme que el país és el diner. Per ells el món és el país del diner i punt. I les cultures són una nosa i ens fan fer un munt de campanyes de màrqueting diferent, aquests perquè parlen això, aquests perquè els agrada l'altre, i això és un cost. Per tant, si tenim una campanya de màrqueting, doncs ens estalviem tot això. Això és indudable. Ara, jo penso que amb el tema de l'Agenda 2030, una altra vegada, aquesta és una part, però el que és molt important d'entendre és que l'Agenda 2030 prové de totes les conferències que es feien als anys 90, que van ser molt grans, molt importants, es van fer 7 o 8. Després va venir el Millennium, no? Se'n recordeu, els objectius sostenibles del Millennium, fins al 2015, no va tenir gaire ni pena ni glòria. Ara l'Agenda 2030 tampoc és que estigui tenint molts èxits, hi ha una gran batalla cultural amb aquest tema, però el que és molt important entendre és, primer, que se li diu agenda. L'elecció de les paraules no és perquè sí. Una agenda implica uns terminis, una estratègia, una tècnica, una tàctica i una operativa. Per tant, quan tens tot això, tens un pensament. I quan tens un pensament, el que estem veient és que l'Agenda 2030 és una ideologia. És una ideologia. I el que a mi em va sobtar, quan el 2015, quan vam començar a llegir, que trobo al·lucinant, és que s'ha d'acceptar com un tot. I això està 5 vegades posat. La ONU ho va posar, és integrat i és... O sigui, tu no pots, com altres coses de la ONU, en què tu pots tenir diferents graus, depèn de quin apartat, etc. No, aquí ho has acceptat tot. És a dir, les 169 tasques. I el que ens trobem... No, per això, tothom. Llavors, què passa? Com que ho has acceptat tot, ja no hi ha gaire marge. La qüestió està en què l'Agenda 2030, si tu te la llegeixes per sobre, dius, molt bonic, com sempre, no? Amb tot el que són els objectius dels drets humans, és utòpica, acabar amb la pobresa, acabar amb la fam, acabar amb tot el que és negatiu. Per tant, és utòpica. Quan tens una agenda que l'objectiu és utòpic, dius, però que és agenda i que tens procediments i que se't diu has d'acceptar tot i també el procediment. Això ja a mi ja em va començar a fer una mica de por. Però no es pot debatre res. Aquí està el kit de l'autogestió. Atenció, si no es pot debatre, perquè ho has acceptat tot, inclús el procediment de les 169 tasques que van totes interrelacionades, per tant, si parlem d'immigració sol no aconseguirem veure el què, ho hem de posar tot junt i entendre quin és el procediment que estan decidint, llavors entenem el per què, que és el que tant jo em queixo tant, no hi ha debat. Perquè si tots els països ho accepten i els actors socials ho accepten com un tot, en què no pots discernir de res, què és el que no vols? Debat. No vols debat? És aquest centrisme extrem del qual Macron és un màxim... Bueno, tenim Macron, Sánchez, Trudeau, tenim aquests personatges, mireu què passa lo de València, i internacionalment aquí posen
que ha rebut més el rei. Per què? Perquè el que s'ha d'intentar és que els reis també... A Espanya tinguem clar que ells tenen una concepció molt clara, ja ho sabem, del que són, etc. Llavors, en aquest sentit, també són com una mica de rèmora, no? Per als globalistes, perquè són massa centrats en ells, els espanyols. I amb això jo estic d'acord amb ells, que està molt bé que ho facin. Jo estic d'acord, però no sóc espanyol. O sigui, jo estic d'acord en que ells ho facin i que ho defensin. El que em preocupa és que no em deixen defensar el meu. Però amb això estic d'acord. Llavors, clar, han d'aconseguir o erosionar la monarquia per a no tenir aquests obstacles i per això ataquen el rei i no ataquen el Sánchez. Fixem-nos, els catalans tots contents, i no fem aquesta lectura que fa molts anys que parlo de la triangularització, de que com se pot utilitzar l'independentisme per fer derrocar una manera molt dura d'entendre Espanya, però que en canvi amb Sánchez, tot això que ja ho explicava quan fèiem lo del referèndum, però ara el que en tenim, i això és molt greu, és una agenda 2030 amb la qual no hi ha cap debat, no hi pot haver cap disrupció, i els jornalistes, per això no veiem cap debat. I els catalans, els actors, els sindicats, però com pot ser que l'esquerra independentista o que els liberals, perquè hi ha per tots tindrien un motiu pel qual queixar-se de com està plantejada l'agenda 2030. Ningú diu res. Tu això no ho trobes normal? És com quan amb el Trump, a les altres eleccions, que jo estava a Catalunya Ràdio i escoltava que tothom deia el mur de Trump, i jo vaig dir, però el mur ja estava fet, trumpista, dic, perdona, és que ens falta una lògica que a vegades a mi això me desespera. El mur ja estava fet. Recorda que la Kamala, en un dels seus últims discursos, estava dient que l'Obama ja havia fet mur i que ella en farà més, que total el Trump havia fet un mur molt petitet. I es pensava que amb això potser, això l'únic que ha fet és rendir-se. Ha demostrat una rendició a les tesis de Trump. Vull dir que és que han perdut per totes bandes els demòcrates comprant també això. Però el que vull dir és que tota la premsa, europea en general, tota la premsa estava d'acord en dir el mur de Trump. Vosaltres penseu que això és democràtic? Però on estem vivint? I amb l'agenda 2030 ens està passant exactament el mateix. Hi ha un canvi de perspectiva antropològica. Quina és la relació de l'home a la terra? El biocentrisme, per arribar fins a un deep ecology, en què bàsicament el ser humà és un més, diguéssim, i no té més valor que qualsevol ser viu, potser ni tan sols una planta. O sigui, arribem a aquesta radicalitat. Evidentment, a l'agenda 2030 veuràs molt sobre integració, etc., però no sentiràs gaire família, pare o mare. Mare un cop com a mare terra. Per què? Perquè es voli l'individu per ell mateix, sense referències morals. Que això jo crec que per aterrar-ho una mica per la gent és aquesta cosa que diuen que al futur ningú no tindrà cap propietat. No? Exacte, serem feliços. No? I per tant tot ho tindrem compartit i serà aquesta utopia estranyament comunista. Però fixa-t'hi que, això és important, a l'agenda 2030 sembla que s'intenti dir a la gent que la gent busqui més la felicitat que la llibertat. És més important la felicitat que la llibertat. Això és una bogeria. Això és una bogeria. I per què la gent ho compra? La idea de, no, escolta, et farem feliç. És a dir, no hauràs de treballar, et pagarem quartos, i la gent diu, doncs realment això és feliç, no hauré de fer res. Error, perquè a part esteu assumint una felicitat d'estar a casa teva amb la societat que tens avui, que és amb llibertat. Podríem discutir els graus, però és la llibertat. Tens un control social que és dret. El dret, que vol dir d'anar dret, no? I que exerceix un control social amb l'armadura, diguéssim, de les lleis. No? Però fora d'això, el control social que haurem d'assumir, i per tant la reducció de llibertat que haurem d'assumir de tota mena per tal d'aconseguir aquesta felicitat, que vol dir que estàs tu solet, però no importa perquè et donem de menjar, et donem crèdits, et donem quartos, no has de treballar, posa't unes ulleretes, juga una mica als videojocs o pren alguna cosa i a part tampoc et preocupis sobre calories i tal, perquè et donarem uns AV-crems que podràs decidir si avui és carn o avui és salmó o avui el que sigui. Sembla una bogeria. Ja estem anant a la distòpia total, Perquè, i escolta, i perdona, i ja sé que alguns diran, ostres, un altre que cau amb... No, jo no és que caigui amb les teories conspiranoies, és que si no hi ha debat,
Si no permets a la gent entendre les opinions alternants o les opinions contràries a l'agenda 2030 i no expliques què està passant, si tu no expliques que les notícies que surten, per exemple, Bill Gates està denunciat als Països Baixos. Això ho sap algú? No. És veritat? No ho sabem. A Anglaterra, un senyor de 61 anys està a presó perquè li va dir amunt fuck Allah a la presó. A Irlanda, un professor està a presó perquè no ha volgut ensenyar la teoria de gènere. Això ho sap algú? No. És veritat? Tampoc se sap. Bueno, periodistes, doncs per a què us necessitem? Per tant, no és qüestió de que si parles d'això ets conspiranoi. No, perdona, aquí no ens podem fer un autoboicot. O sigui, per por que no ens diguin que som conspiranois, el que no pot ser és censurar-nos. Aquí el que s'ha de fer és exigir. A veure, expliqueu-me, què passa amb les denúncies sobre la pandèmia? Per què ningú en parla? Per què ningú en parla? No és normal, existeix. Què passa amb la enginyeria climàtica? Una altra cosa, totalment conspiranoic. Vale, però què passa? Que en cadascun d'aquests temes hi ha documents. Tenim la gent de Junts que van anar a la Unió Europea a demanar sobre algunes de les qüestions sobre enginyeria climàtica que s'estaven aplicant a l'estat espanyol. Per tant, hi ha documents que demostren que de tot el que se'n diu conspiranoic hi ha una base documentada. Una altra cosa és que com que no hi ha debat... Com que no se'n parla, com que no tota la gent ha d'anar al seu lliure albiri. I, evidentment, hi ha gent amb molta imaginació. Evidentment. I ells utilitzen això per fer veure que qualsevol qüestionament és conspiranoic. I per aquí, evidentment, no podem passar de cap de les maneres perquè és insultant. El que han de fer, si volen que no hi hagi teories de la conspiració, que sí ho volen, perquè així desacrediten qualsevol veu acreditada sobre qualsevol dels temes, com que no volen, llavors, evidentment, com que ja els hi va bé alimentar la idea de la conspiració, el mateix sistema, per això no hi ha debat possible d'agafar gent absolutament reconeguda en el seu camp amb postures diferents per a que ho expliquin i nosaltres, que no som uns nenets, puguem decidir què ens convenç més. Però no, llibertat d'expressió, fora. Precisament, anem tot a lo mateix. Sembla mentira que a Catalunya no hi hagi cap moviment o cap partit, o cap que jo suposo que acabarà sortint del sentit comú. Jo li diria el partit del sentit comú o l'associació del sentit comú per a posar en valor tots aquests debats perquè ens ho mereixem. Perquè si no, jo no sé quin és el nivell que tenim en aquest país si no ens permetem qüestionar i com sempre hem fet sobre tot. Sembla que la societat civil ha de tornar a fer un paper que potser no li pertoca, o potser sí, li pertoca perquè no l'estan fent. Anna, se'ns acaba el temps. Sí. Gràcies per haver vingut, per aquesta manifestació de lliure pensament amb el tema nacional, però també amb el tema internacional i el tema aquest més de marc conceptual de cap on va la humanitat. Crec que és un tema evidentment interessantíssim, però que no es toca gairebé mai. I això fa que molta gent, fins i tot, a l'hora d'escoltar segurament el debat, no tingui referents on enganxar-se, no? Ja, em sap greu. Hauríem de fer un només d'això. Sí, perquè si no, jo crec que és difícil que la gent pugui dir, aterro aquest concepte, aterro això que implica per mi amb tants àmbits diferents, no? I per això és tan important que, com a mínim, el tema es tregui damunt de la taula i en podem parlar. Espero que puguem tenir més converses en aquest estudi. YouTube també té aquesta funció, no?, de que podem ser lliures malgrat visquem en aquest estat. Totalment. Moltíssimes gràcies. Ja saps, jo encantada, s'ha fet molt curt. Escolta, hem tingut que córrer, no he pogut aterrar, com tu dius. No, hem aterrat moltíssims conceptes. Però jo, com saps, ja sempre encantada. Amb tu el temps sempre se'n va molt, molt ràpid. Gràcies. Espero que els nostres espectadors opinin el mateix i els agraeixo molt que tornin a acompanyar-nos en aquest canal. Ens veiem a la propera. Moltes gràcies.